benvinguts a lo que és aquest últim sopar que presentem com cada any la nova temporada. Aquesta és l'última i hem volgut fer un últim sopar una mica amb els elements que hem fet servir aquests anys, que eren bons elements, que ens han agradat molt i que es tracta de la gent que ens ha acompanyat tots aquests anys. Hem cregut en una fórmula, que era la fórmula d'artistes residents, d'artistes que anaven repetint i que durant uns certs anys podien desenvolupar la seva carrera en aquest teatre, i és el moment que em sembla que està bé d'acabar-ho i que entri un nou artista i pugui escollir a nous artistes que l'acompanyin. La base d'aquesta programació torna a ser una vegada més els artistes, aquests creadors que ens han acompanyat, que són residents del teatre i que van acompanyats de molts artistes, actors, escenògrafs, figurinistes, il·luminadors, músics, que composen aquests equips. I que han pogut estar tots aquests anys i que d'alguna manera tots aquests anys han fet que la programació del Teatre Lliure sigui feta per ells. La força ha estat en aquesta. La nostra, diríem, gràcia, si n'hem tingut alguna, ha estat escollir-los amb ells. I aquesta ha estat la base de la nostra programació. És amb la que creia, és amb la que m'he sentit a gust i me'n vaig d'aquí content d'haver donat a la ciutat alguns espectacles que han estat molt bé, d'haver pogut estar al costat d'uns artistes i que desenvolupessin la seva carrera i, finalment, d'haver deixat una empremta que no només amb els meus espectacles, sinó amb molts altres, hem pogut fer que el nom del Teatre Lliure estigués a l'alçada com l'havien deixat anteriorment. La foto la veieu, és un últim sopar, ha costat molt, són 2 mesos de dieta, però finalment em sembla que és una foto que no té res més que un divertimento i una gambarradeta. Comencem la temporada amb un espectacle, primer de tot per celebrar els 30 anys d'una companyia de dansa, que no acostuma a passar, com és la companyia Gelabert Azopardi. Jo vaig parlar amb el Cesc perquè teníem moltes ganes que féssim Belmonte, primer de tot per la dimensió de tot l'espectacle, però també perquè hi ha 4 col·laboradors del propi teatre que han estat aquí amb els seus propis espectacles i alguns d'ells són fins i tot membres de la Fundació, són patrons, i molt representatius, han estat residents durant aquests anys i em sembla que i són molt emblemàtics ja del Teatre Lliure, fins i tot, sobretot, molt abans que jo arribés. Evidentment són el Frederic Amat, la Lídia Azopardi, el Sergi Alabert i el Carles Santos. Gata sobre taulada de Zen Calenta, de Tennessee Williams. Aquest és l'espectacle que obrirà el Teatre Lliure de Gràcia, coproducció amb el Centro Dramático Nacional. El següent espectacle que tenim és una coproducció amb Temporada Alta al canal, Chicha Montenegro Gallery, un nou espectacle de l'artista resident Carles Santos. I d'aquí passem a Vida privada de Josep Maria de Sagarra. Em sembla que aquesta novel·la la coneix tothom i és el desig de Xavier Albertí com a últim espectacle dins d'aquests anys, dins del Teatre Lliure, sota la meva direcció. Hem parlat sempre i des de molts dels inicis la nostra vinculació al món de la música. Com sabeu, crec que en aquests moments, amb la dotació que té la ciutat, el que tenia sentit és que en el Teatre Lliure es fessin espectacles al voltant de la música, però que siguessin relacionats sempre escènicament. I un dels convidats d'honor que hem tingut molts d'aquests anys ha estat l'Albert Pla, que aquesta vegada ens portarà un espectacle fet a mitges amb el Pascal Comelade. I a més, no només serà un espectacle musical, sinó que tindrà tota una feina al voltant del Teatre d'Objectes a través dels Ferrés Brothers. Passem segurament a el que deu es podria anomenar, jo crec que el Cantor ibèric. O sigui, si hi ha algú que representi o que estigui més a prop de la figura del Tadeusz Kantor, jo em sembla que és la companyia de la Zaranda. Fa uns anyets que no venien a Barcelona i és una possibilitat més de veure-ho. És fer una mirada sobre 2 companyies andaluses que segueixen vives i que tenen molta potència per la seva pròpia especificitat. Una d'elles és aquesta companyia, que és única,
poca gent veuràs que facin el que fan ells, és bastant, bastant peculiar. El segon espectacle que tindrem al Lliure de Gràcia és el plaer de tenir potser a un dels grans mestres vius que hi ha en aquests moments al teatre europeu, que és el Christian Lupa, amb una producció del Teatre de l'Abadia en col·laboració amb el Canal, interpretat pel grandíssim José Luis Gómez. Aquesta és la segona part d'aquest díptic andalús del qual parlava. La companyia TNT, de fet, ve d'un teatre que es diu TNT, que s'ha obert fa 2 anys a Sevilla, i van fer un teatre en una zona de Sevilla que no és precisament fàcil, és complicada. Una de les feines que van decidir fer, és a part d'obrir una sala, és fer una sèrie de tallers socials per la gent que hi vivia per allà a prop. I van fer un taller amb un grup de gitanes intentant fer una casa de Bernard d'Alba. La veritat és que els que hem vist l'espectacle tenen tanta potència les intèrprets que lo artístic és lo de menys. Ara, es produeix un fet teatral escènic impressionant. Un dels col·laboradors tots aquests anys ha estat ja, podríem dir, que l'amic Thomas Ostermeyer, amb un nou espectacle de la Schaubühne, que no us podem presentar perquè es va estrenar aquest agost a Pidaure, però jo l'he vist i té tanta qualitat com el Hamlet que vam poder veure fa un any aproximadament. És amb la seva companyia i manté tots els registres que vam poder veure en aquest últim espectacle. Passem a l'arquitecte del David Cray, amb un altre dels directors residents aquests últims anys, que ha estat el Julio Manrique. Celebració de Harold Pinter, amb direcció Lluís Pasqual. Això és també una coproducció amb el Canal, Sal Girona. La Casa de la Fuerza és l'últim espectacle de l'Angélica Liddell. És el primer radical lliure i de fet queda separat de tots els altres per la seva especificitat, perquè és un espectacle de 5 hores que s'havia de presentar per si sol. És un espectacle realment dur, intens, però d'altíssima qualitat. Té tot un camp de treball molt a prop moltes vegades de la instal·lació, de fer pròpiament fotografies. Però és un espectacle molt peculiar, té des d'una banda de mariachis que canta amb l'Angélica Liddell fins a l'home més fort del món del qual s'enamoren les tres germanes, és un tio d'aquests que aixeca un cotxe, fins a 10.000 detalls poètics d'altíssima volada. Tot, creació i direcció de Rafael Sprechelburg. Aquesta és una producció del Canal que el Teatre Lliure acull en el Lliure de Gràcia. Aquesta companyia, amb el Rafael Sprechelburg, van fer un èxit fa 2 temporades a la Sala Beckett. I és el mateix equip que es repeteix. Les tres germanes, amb direcció de Carlota Subirós, és l'espectacle que també, amb el que acaba la Carlota també tots aquests anys al nostre costat. Un petó per ella, em sembla que ha sigut una de les grans col·laboradores durant tota aquesta etapa en el Teatre Lliure. Aquest és un espectacle que em sap una mica greu presentar-lo, perquè l'havia de dirigir jo la temporada passada. El que passa que crec que és un espectacle que quan vam començar a parlar amb el petit Pitu, una de les coses importants eren les actrius. Per mi era molt important. Jo crec que el Pepito també, quan escriu més que pels directors, escriu sobretot pels actors, i es nota moltíssim. I en vam estar parlant molt, i teníem realment unes cartes boníssimes, que eren l'Alicia Pérez i l'Alana Lizarán, que també ens servia per tenir 2 grans actrius que segurament no havien treballat mai junt, donant-se rèpliques una a altra i entrant en l'acció-reacció entre elles. Vam buscar un altre dels directors residents, que a més havia tingut un gran èxit en diverses versions de l'última obra del Benet i Jornet, que és el Xavier Albertí, i
l'Alícia ja havia treballat moltes vegades amb el Xavier i l'Anna Lizaran també tenia moltes ganes de treballar-hi. Amb l'espectacle de vida privada ens plantejaven tant fer un, no una paraula de poeta, però sí algun espectacle més al voltant de la figura del Segarra. L'haguéssim fet conjuntament amb l'espectacle, però ens va semblar bé commemorar el 50 aniversari de la seva mort, que serà el 2011. Per tant, la Cerdà, que és una gran coneixedora de l'obra de Segarra i que tenim algunes de les interpretacions que encara fins i tot es poden trobar per la televisió de la interpretació de la seva obra, ens farà la seva versió, a partir de fragments que ella ja ha fet, ens farà una nit Segarra. Sortosament, a aquest Festival d'Avinyó vam poder veure aquesta gardènia, que és un espectacle al voltant del transformisme i de la bellesa. Són gent que s'han dedicat al transformisme i n'ha fet un espectacle. La majoria tenen de 60 a 75 anys, aproximadament, i per tant hi ha una reflexió al voltant de tot aquest món i del pas del temps i a vegades del pas de la pròpia feina, molt, molt, molt particular, tocat amb molta tendresa i amb molta poètica. Dos, Eduard Fernández i Pep Ramis, em sembla que són per tots coneguts. L'Eduard ha treballat aquí com a actor moltes vegades. El Pep Ramis forma part de la companyia Malpelo i, de fet, ells dos hi han col·laborat diverses vegades, però aquesta vegada han decidit fer un espectacle creat, pensat i dirigit, interpretat per ells dos. Tindrem, a més, un altre espectacle dels Radicals, com teníem el de l'Angélica Lidl, em sembla que l'altre nom i també aquesta vegada hi serà el Rodrigo García, amb un espectacle que es diu Muerte y Reencarnación en un Cowboy. Hi haurà més coproduccions, en aquests moments estem treballant i les coproduccions són amb Babá Zorro Rodríguez, el Nau Albet i el Marcel Borràs, el Col·lectiu 96 Grados, el Jordi Oriol, el David Espinosa, l'Albert Serra i el Ferran Dordal i l'Àlex Serrano. I un altre dels companys i col·laboradors, de fet dos, dona la casualitat que s'ajunten. El Martin Butke, molt conegut per estar durant molts anys amb la companyia del Frank Castorf a la Volksbühne, decideix associar-se per fer un espectacle que segurament podrà ser molt poc vist perquè l'agenda del Martin Butke és tremenda. Si algú no ho coneix, a l'última pel·lícula del Tarantino feia de Hitler, amb una companyia que també ha estat durant tots aquests anys aquí col·laborant amb el Teatre Lliure i que està entre la dansa i el teatre, entre la nova escriptura i l'escriptura literària clàssica. És la Nit Company, dirigida pel Jan Lauwers, en col·laboració amb el Martin Butke. Acabem el dient. Hi ha moltes maneres d'acabar segurament aquests 8 anys. La millor segurament seria una festa, però òbviament una festa, una altra manera d'acabar també seria escriure un llibre, fer un llibre de la programació d'aquests 8 anys que ha estat el Teatre Lliure, però em sembla que si sabem fer alguna cosa és una mica de teatre i per tant estava bé acabar celebrant amb un espectacle que només es farà 4 dies i és simplement una despedida amb alguns dels actors que han estat col·laborant amb mi, segurament tots els que hi ha aquí a la portada i també alguns altres que no hi són. És una reflexió lleugera al voltant del món del teatre que evidentment no es personalitzarà amb ningú, és més obert que una altra cosa, però aquí es parteix de fer un últim espectacle, celebració, convit amb actors que m'estimo molt.